Per si van fer aquí els plans funcionals, que ara els han retirat, perquè ara estan preparant nosaltres, estan preparant nosaltres els plans funcionals, els metges de la Tecla, la Tecla 23, la Tecla 23 de la Tecla, la Tecla 23 de Romansos, no sabies qui pagava, qui cobrava, sí que sabies. Sabies que hi havia pacients que es feia el preoperatori jo 23, si li feia les proves, l'operava el metge pagat per jo 23 a la Tecla, i l'àxia de la Gerard està pagat per els que cobraven, que són els que... això no és col·laboració. Jo puc estar d'acord, a veure, jo puc estar d'acord que una unitat de quemats a Tarragona no fa falta, a tot el que els quemats és molt cara i tampoc té tant de quemats a Tarragona que s'ha de fer la primera cura i cap a Barcelona. Però també estic d'acord en que què quan els pinten dos UCIs a Tarragona? Què quan els pinten la UCI a la Tecla? Una UCI potent, la UCI potent, la Joan 23. Una UCI potent, la Joan 23. Llavors diuen que els centres doncs poden ser quins es facin, si hi ha dos hospitals, com facin més cirurgia, i bueno, doncs, això no està d'acord jo, però sempre públic, sempre de l'ICS. De l'ICS, o si no li vols dir, dius-li com vulguis, dius-li com vulguis. Però tots aquests són els negres neoliberals que estan on estan, gràcies a totes les unitats de l'època nostra, com Pujols i companyia, dius, hòstia, resulta que són en l'aspecte que són millors dels feixistes. A mi em va dir un dia a Ràdio Sant Pere i Sant Pau, un cunyat de la Lluent, que és autor de l'antropologia, no sé què, ai, que li fa de burli, perquè l'Ix és franquista, perquè l'Ix és franquista, perquè no sé, dic, para el carro, para el carro, i se'n té quan es vol. Dic, a mi no em digues parlar, a mi porten dades. Em puc dir que avui hi havia 30 persones a l'urgència d'espera allà, a Joan Mirides. Jo d'això et puc portar. I que Santa Tecla fa negoci, tal que fa negoci. D'una forma o d'una altra. Dius que no pot tenir beneficis, però el benefici és com els té. El sol de Valgerà i companyia. On s'ha vist una ciutat de Tarragona que tingui el cementari privat, me cago en Déu. Que tingui el cementari privat, el cementari de la Fundació Santa Tecla. I, clar, llavors, en este monstruo que tenim aquí, quan vas tu, estar tots els delegats del que han passat per allà, menys l'Odar, tots han sigut al metge Tecla. I me l'ha exagerat, però el jefe supremo, després, metges que després trobaven les excedències, aquí havien d'afavorir això, perquè això ja, hem de gastar aquí el Joan Miquel Nadal, que és tot el que explica el Ramon aquí, el Joan Miquel Nadal, que era de Convergència, i es van partir la província. Santa Tecla i Vilaseca, està a Barcelona i el tripartit de Reus, perquè la primera experiència del tripartit va ser Reus, el tripartit de Reus va muntar la tesi i va quedar cap a l'Aragó i cap a Castelló. Agustí, l'últim disparat, per favor. Vaig entendre Santa Tecla, l'operaran, si l'operació ne sale mal, el cementerio es nuestro y dos misas, por el mismo tiempo. Escolta, una resposta a això de dir que l'Ix és franquista, que això ho va... una resposta que te dono. Diríem, perquè... No, no, però hi ha una que he vist jo després, ho he llegit després, que no surt en el llibre, però el model sanitari català és franquista. Diguem, el que va fer és continuar l'obra del franquisme, de fer pocs hospitals aquí i concertar per salvar la privada. Això és el que va continuar fent després Convergència, continuar amb el que s'havia fet en l'època franquista. O sigui, el model sanitari català és el que és franquista. Sabem que la Seguretat Social va inventar a l'Ix i a Mussolini. La Seguretat Social va inventar a l'Ix i a Mussolini. Però tots nosaltres, els nostres pares, han estat lluitant per tindre uns ambulatoris dignes, llavors s'hi queixen i que la gent per gent s'hi ha de l'hospital. Si tu tanques els quarts i tanques els sols de nit i ho fots un quart que té un aparat de ràdio, si no tens tant d'interrades, llavors vols un aparat de ràdio de nit. Llavors la gent anirà avui per avui, en tota Tarragona hi ha un ambulatori que funciona de nit, que és l'altre recorda. Los gánsers de la EMA. ¿Hay ambulancias para contar la gente de estos carros, de estos baguis al grupo? Los gánsers de aquí de la EMA. ¿Hay ambulancias que ya vendrá, cuando venga? Si nos quedamos en la atención primaria, cuando llega al hospital, llega. La ambulancia con esa... Lo que diría el doctor es que la medicalización.
Com això estan 20 persones, un noi va tindre un accident de tràfic i el van portar primer el 23, després quan tocava la tecla, o de quina va la tecla. Li van portar el disquet i van dir que com el disquet no el podia obrir, li van repetir totes les proves. La desgràcia, tot el qual, i cobrant. Lo van irradiar, ho van fer de tot, però per els capellans cobrant. Què més us ha suggerit? Jo, el que és interessant, el que passa és que és on no està el Manel, no de reunió amb el vit. La simbiosi, els treballadors sense els usuaris, no res. I l'usuari sense els treballadors, no res. Si no es aconseguís una unió de treballadors i usuaris, això dic, jo tenia moltes discussions a les concentracions que fèiem allà baix el 2011. Quan passava, no és tallar la carretera de Sant Pere i Sant Pau. És la simbiosi, del usuari i treballador és bàsica. És bàsica i això, per desgràcia, no ho aconseguim en molts de costos. Les grans manifestacions que vam fer aquí a Tarragona, pels serveis públics, quan la plataforma estava en pleno au. Allò, no em referís més. Bueno, que no ve molt dinàmia. No ve molt dinàmia perquè va triomfar el primer. Primera, que el matxaconament que vam fotre fa 5 anys i matxacar i perquè la gent ho va dir. Bé, si han deixat aquells de la universitat, el Bengol i el Cau, i els treballadors, el Cau és de l'allà, no? El Cau és de l'allà, el Cau és de l'allà, però han demanat 13 anys. Era una ocupació d'un ratet, anar-nos, no ho van fer dir, la gent diu que fos allà. Però, clar, vam estar 5 dies allà dins, menjant, dormint, i que no sortien, rodejat de mosses, però, clar, és que la gent se'ls menja. És que la gent de Tarragona, si us toquen un dit, se'ls menja. Però quan va arribar la manifestació, que la gent va dir que volia entrar, que va ser quan van trencar bloquets, perquè no volia saber sortir. O sigui, tu estaves dins, te portaves menjant, no volia saber sortir, o sigui que... Sí, però tu m'hi refereix. A nuestra lucha de los que están hoy encerrados, los que nos encerramos otro día. Si no se mueve el polio farmacéutico, nos quedamos encerrados hasta que nos pudieran. Los farmacéuticos se habían muerto cuando nos encerramos. Y hubo más muertos en el partido farmacéutico. Hubo más muertos, lo que pasa es que nos enteraron. Li van dir a la família que no ho sé si no ho van denunciar. Allà en el farmacèutic va ser la nit de Nadal, la nit de Nochebuena, era un home molt conegut a Torreforta, i llavors, clar, però hi havia un treball fet. Hi havia un treball fet, i el de feia dos anys. Si no hi ha treball fet i la gent no està ben delicada, perquè la gent ni sabia el que era la dinàmica. Hasta que la Sola va trobar l'informe que era el CERN i van començar a matxar. La gent no ho sabia, però la d'això és que a Lleida de Girona no es va fer res quan no va dinàmica. Perquè no va haver-hi televisió. Després se va. Ara l'estavi, l'estavi que són les vàlvules aquestes que fiquen els pacients que no es poden operar del cor, ara es feia aquí a Girona. Ara se va reunir els poders fàctics de Sant Pau i els cardiòlegs, els jefes, li van menjar el cop al domini, i ara ho han portat tot a la metròpoli. I les colònies, ve a ser Girona i Tarragona, sense gat i sense tavi. Però clar, això no és causa de mort. Si te fiquen la tavi aquí o te la fiquen més tard, no és causa de mort. Com l'angioplàstia, això és... Jo penso que és per això que el meu estavi, que el tavi, ell ho va denunciar al diari. Jo crec que no està molt consiguiendo, però que un delegado, com se dice, un gerente de Pont 23, no nos dure 2 anys, ni 3, algo estaremos haciendo que la vida no se haga. A veure, això és una tàctica, que té el govern, perquè els dos, jo vaig dir, el gerent que ara és un... El gerent de l'hospital, estic parlant, no ho he dit, oblida't de dir-ho. El gerent de l'hospital ara és el que va posar el solar de fora, va desfer-ne mitjolar per Girona.
lo graciós del Gràcia, que el tenim aquí. I aquí el Rossi. Tenia aquí el Gràcia? Eh? Tenia aquí el Gràcia. Aquí el Gràcia. I el se jacta, el se jacta de que ell, de que l'ha denunciat pel Solapen, perquè ha fet una denúncia, i el se jacta de que ell ho va treure a Girona. Ho va treure tu l'estudi a Girona. I per què han tingut del 2011 ara tres gerents? Perquè no va d'empanar. No, no, perquè des d'arriba de la conselleria que eren que van donar els gerentes com el militar i van a Melilla. I van dir que cago primero per subir a la península de Sargento. I van a fer eso. I van anar, està tota la vida aquí, manant, i con sus hermanas. I totes les influències, que no això, perquè van anar els amics. Perquè no n'hi ha cap, dintre la lògica aquell, algú d'això. El primer que tenia, el Mitjanes, aquell que era de l'Opus, aquell que era l'Opus, aquell se va enfrontar a la Gerard, per això va fotre l'Iri. Aquell se va enfrontar a la Gerard, i aquell li va reclamar el pago que la Gerard deu 500 mil euros a Joan 23. I el Pere José de Muriós, el fill de puta resta, ho han deixat perdre. Perquè jo l'he dit a cada fronter, però no l'he dit. Què passa amb el moment que te l'han Gerard d'altres? Santa Tecla vol deu de proves del 2004, 500 mil euros. I és tot l'Opus, el que havia fet, que el van fotre fora perquè és un fat de l'Opus, però no és del partido i no ho tenen controlat, per això el van fotre fora i anava a la seva bola i es va enfrentar amb el Gerard. I clar, com el Gerard i el partido, i d'això a això, perquè van dir el Rochester, lo fotem al dia del Calidi i el van fotre per la Calidi. La tàctica de canviar els gerents és perquè no hi ha un programa de continuïtat, i no ho veus, que no és perquè hi ha uns inútils. Tot el que no sigui habituat a la Gerard ho fotran fora. I a Girona el canvi, no són els mateixos. Lo Gràcia és de Girona, ara ve aquí. És que tots els noms que et sonen, si tots sonen tots els noms, són els mateixos. Això és el que vol, ho saps? Però si no està, si ve a Girona, després va anar, doncs pugen a Can Rubi. A Gerard, padre, no el que hi haurà, padre, cogió todos los papeles que había en Santa Tecla después de la República, miró a ver por qué moría la gente en las cárceles y eso, y se ha perdido. No sabemos cómo cayó la gente aquí en las prisiones. No se sabe, esos datos que estaban ahí, que se llevó los documentos, eso el padre de Carta de Vida y algo, el padre de Oriente se llevó los documentos, se los llevó para estudiarlos, para hacer un libro, hizo un libro y no ha devuelto los documentos y no están. Eso es Santa Tecla, que está, por lo tanto, la tàctica dels gerents de l'ICS no és perquè hi hagi uns números, és perquè... Se han perdido los números de los años 40 y 50, de cómo moría la gente en las prisiones aquí. Se han perdido, porque se los llevó para hacer un libro que lo hizo, que está hecho, pero los documentos en los que se basan no están. De carta de vida en cargo... Ara, l'altre dia a la reunió de Zaragoza, hi ha una proposta que a mi em pareix molt vàlida per a trencar les llistes d'espera, fer un turno de tarda, un turno com de matí de tarda, però de consultes, de proves, tot això. I jo, a part, tornar a fer la campanya de la privatització humana. Ja vam fer ara fa 3 o 4 anys, si vos recordeu, aquí vam fer una manifestació aquí a Tarragona, i tornar, perquè és que tot està vigent. Tot està vigent, tot allò, el munt de papers que se van fer, que van repetir, tot està vigent. Llavors, s'hauria de conscienciar, parlar primer i informar la gent. I si aconseguim informar la gent, la manifestació sortirà bé. Però si no aconseguim informar la gent, la manifestació és... I una altra cosa que jo també no veig gens clara, quan van derivar els pacients a Santa Tecla, perquè reduïa la llista d'espera a Santa Tecla, jo vaig dir que si estaven en obres els quiròfanos, jo li vaig dir al delegat, fot un turno de tarda i un turno de nit, i operar de nit, i per encima de mi el cadàver, va dir, que de nit no es... Què vol dir que de nit no es pot operar? Que no estan fent per la nit, no fer les operacions d'urgències, no estan fent personatges mancats i diverses del matí i estan allí perquè és privat. I va, no podeu. Jo, els metges, tot això de les guàrdies ho acabaria. No pot ser que una persona estigui 24 hores treballant. I si està 24 hores treballant, no pot rendir. Els metges a turnos. No anem a tornar a turnos. Torno de matí, torno de tarda i torno de nit. Els metges a turnos. De fotre 24 hores, que després un xup al president. Però tu ho has vist,
tú eres médico de Juan 23 o anestesista de Juan 23, tú operas por la tarde, por la mañana, si tú no que te toque, lo siento, tú no trabajas. Pero no te puedes ir con prestado laboral a Santa Tecla. Ahora me llevo al cirujano y que me haga la operación difícil allí, porque ellos no tienen cirujanos cardiólogos, tienen kilos de esto ahora está funcionando. Lo que pasa es que una cosa cuando se para. Ahora cuando han hecho eso de que han cambiado todos los quirófanos, lo han hecho nuevo, están en urgencia, toda la gente, todos los médicos, ahora era serio. Claro, me hacía peoradas, pero es que las incompatibilitats no tenen que anar a solucionar ara, que és entre pública i pública. Incompatibilitats, perquè faci pública, que faci pública, i que no faci privada, perquè encara és més perniciós el que té la consulta, diu, que aquí s'ha d'esperar a 20 de la tarda, amb sus hermanes, i si convé després li farà la prova, li farà la prova, a les 23, i el podrà. Però Ramon, si això, és més perniciós, perquè treballar punt empleo a dos costos públics, és dolent, però jo penso que això és pitjor. Eso es prestamismo laboral, que decía antes, tú estás trabajando en tu puesto de trabajo, tienes tu salario a tu hora, en tu sitio. No, no, aquí no trabajo, ahora trabajo a la otra empresa. No, que va por la tarde cobrando más, y va por la tarde haciendo un empleo, hombre. Que los planes funcionales se van a acabar. Eso, ¿sabes que van a acabar? No, no. No, están preguntándose nosotros, pero no os vas a tanto que funcionaba. Bueno, no se va a saltar de acá. Pero el consorcio se ha acabado. Se ha acabado, pero te lo harán de otra forma peor y entre las Reus y entre las todo. Claro. Pero de momento está parado porque está preparando el otro. El Comín, que dices tú, no es tonto. Comín está haciendo lo mateix. Porque el Boi Ruiz, ¿qué va a hacer la llei de Vic? La Marina Gerri, i el Boi Ruiz ho va aplicar. El Comín, que, això de cara a quan que fessin pública als hospitals privats. Això és una aberració, això que és el que firmes, que per aquí hi ha, no sé si voleu firmar, i aquí afectaules. No sé, no sé què penseu a fer. En Zaragoza quedar-s'hi sempre seria bueno en termes de mobilitzacions. Sí, però, la proposta era la portàvem el nom aquell de Cas Madrid, era tornar a reprendre la campanya de la privatització mata, però abans de fer una manifestació que estigués donant-nos un temps de fer la gent, és que si fem una manifestació per anar a tot lloc i fer una certa cosa després. La gent s'implica quan els estigués. Clar, és que si t'ha passat alguna cosa, si hi ha puntos que això sí, si a ellos les parece que són els periodistes escritos, que són molt interessants, que se podrien incluso reducir i dar informació un poc més concreta. Porque a veces, con más impacto, ¿no? Que más dura, porque es que si las cosas banales la gente, bueno, si no me pasa. Que sea concreta no significa que no pueda ser dura, pero más que sea un poco más dura. Y hay puntos que son muy interesantes de darnos a conocer. Entonces tendríamos que hacer, trabajar el libro, vale. Y tengo que intentar hacer... Si a ellos les parece bien, porque en el cabo son los que les piden. Hombre, para la gente de Reus, en escenas, videos. La gente de la red de los niños no tenía un vídeo, pero para... Algo que yo te comentaba, es que hay que buscar el modo de hacer que la gente se implique un poco. Porque es que las últimas manifestaciones... A ver, la marcha de los barrios que vivimos. La otra, tuvimos dos desgracias. Puto fútbol, que jugaba el Barça, y que amenazaron a Boy. Al principio se arregló un poco, pero había una gente de fuera que era aquí. Había presencia de autobuses, de Lleida, de Tortosa, de... Sí. Que hay gente aquí. Sí. Llavors, lo que pasa es que ara va a treballar. Però llavors, han d'anar coordinats en los de Cas Madrid, en los de la plataforma de Saragossa, en los de Sevilla, en los de York, per a fer un treball i coincidir com una altra vegada. Pues bueno, se va fer el que es va poder, però vam coincidir les fetges a Madrid, al País Basc va fer el que vam poder, aquí a Tarragona, aquí a Catalunya va fer Tarragona, perquè era el lloc que hi havia més condicions. I això. Si algú vol un llibre, va, a veure, i si algú vol una samarreta, va, no sé si vols. I seguim debatint, es podrem anar amb un esquart, perquè no perquè no tingui ganes, però és que el Garito Oeste, a les normes que em vaig, i el tio aquell està quedant tot el seu fum. Se quedaran tot el que vaig. El Covid.
Pues podria estar molt interessat, però tipo WhatsApp, no? Com aquell que no té que sortir, no? Voy a l'altra web del mestre aquest, que volia demostrar, no sé, no? Algo tipo WhatsApp, que va a sortir, allò que fan de la llum, sí. Les tallades, sí, apaga la llum, esta, comencem a passar tots a vosotros. És que és això, és que és un tema que utilitza. Però algo impactant, sí, però algo con un cartel o algo impactant. Sí. Hoy en día, yo soy... Pero algunos me están ahora, algunos me conoceréis ya un poco. Sí, no. Lo que se mueve muy bien hoy en día son los vídeos así en formato cuadrado. El GIF, ¿no? El GIF. Bueno, pero también más vídeos impactantes que suben en formato cuadrado en el Facebook, con imágenes, pues yo sé, la señal de fondo y con cifras impactantes. Textos sí. Muy cortos, hay que dar una música de que se pueda dar, pero... Y eso se comparte rapidísimamente por las redes. Sí, sería muy interesante algo así. Es que hoy en día parece que funciona, que eso... Claro, eso sí. No, que... Los sí, papeles ya la hace libre. Eso muy bien, porque da un montón de datos, además está bien tratado. Los datos que se puedan dar, claro, que se pudieran mandar. Claro, no, pero se puede coger cosas.